El proper ple de Granollers tornarà a ser telemàtic i servirà per donar compte de la liquidació del pressupost de 2019. Serà dimarts vinent i en aquesta liquidació dels comptes hi haurà un resultat pressupostari de 8 milions i un romanent de tresoreria disponible de 8 milions 600.000 euros. Aquests diners no es podran gastar en la seva totalitat perquè així ho impedeix la normativa estatal, però sí que es destinarà 1,5 milions al pla de xoc per fer front als efectes de la crisi sanitària. L'objectiu és arribar a un acord amb tots els grups municipals que així ho desitgin. Estem esperant també que ens facin arribar les seves propostes per intentar encaixar una proposta, un acord que no sigui només del govern de Granollers, sinó que sigui de tots els grups municipals que formem el consistori. I aquí també farem una crida al Consell Econòmic i Social i la societat civil de la ciutat. En els últims anys, l'Ajuntament sempre aconsegueix superàvits gràcies als estalvis en la despesa i a l'entrada de majors ingressos. Més enllà del 1,5 milions del pla de xoc, el consistori vol ser prudent en la despesa. Creiem que no, de moment no cal fer aplicacions. Per què? Perquè un cop superem la crisi sanitària, jo crec que entrarem en una crisi econòmica, social, amb una disminució probablement d'ingressos, i per tant jo crec que cal ser en aquest cas més prudent que mai per tal de veure quin impacte acabarà tenint això sobre els finances. Una primera aproximació que hem fet és que cada mes de confinament implica una disminució d'ingressos a la tresoreria de l'Ajuntament d'uns 450.000 euros. El pressupost de 2019 es va aprovar a l'octubre de 2018 i fregava els 91 milions d'euros. El resultat positiu es deu a uns majors ingressos dels previstos en l'impost de construccions i les plusvàlues i per un estalvi en la despesa de prop de 5 milions d'euros.